Mireu, és una pregunta, no n'estic segur Per això ho demano, us ho demano de debò sense voler agafar de moment partit perquè no ho sé. Mireu, la setmana passada he vingut ara aquí, això són unes casetes que tenim una clau magnètica per entrar a tirar la basura. No sé si ho veieu bé perquè jo veig la pantalla tota negra, vale? Deu ser del sol o de que no ho sé configurar o de que, en fi. Us vull ensenyar això. Tota la setmana passada hi van haver un grup, potser eren 3 o 4, ara no ho sé exactament. Jo vaig estar parlant amb un d'ells, que els hi vaig demanar que què estaven fent. Van fer, veus, han desbrossat des de la carretera, menys aquest tros, no sé per què, aquest trosset d'aquí, aquest triangle d'aquí no l'han fet, no ho sé. Però veieu que tot aquest altre tros, vale, està com desbrossat i, esclar, amb el sol que fot, jo penso, no ho sé, ja et dic, els que sou més de la terra i que ho heu fet alguna vegada, digueu-me, és més una pregunta que res més. Però a mi em crida l'atenció que ara tot això és llenya seca, veieu? Veieu que és llenya? Clar, jo quan els hi vaig demanar que què feien, vale, dic, què esteu fent? Dic que és cosa de l'Ajuntament, i em va dir, no sabemos quién paga. Diu, nosaltres ens han posat, els hi van posar unes marques, vale? Jo els hi vaig demanar quan feien el tros aquest, veieu? És que ja insisteixo, no veig res amb la pantalla, no sé què cony estic enfocant. Aquí a la carretera, vale? Jo quan els vaig veure estaven fent, ara veig alguna cosa. Jo quan els vaig veure que treballaven feien aquest tros, veus? Fins a dalt, que em van dir, veus, però veig que ho han deixat a mitges, veus? Aquí s'acaba. Veieu que d'aquí uns 7 o 8, jo que sé, potser 20 metres, torna a haver-hi sotabosc. Bueno, jo els hi vaig demanar, que la setmana passada va ser, vale, que inclús em vaig queixar amb algun vídeo de que hòstia, que em fotien soroll a les 7 del matí, ja hi eren i tal, i li vaig preguntar a un d'ells, que semblava més l'encarregadillo, li vaig demanar, dic, hòstia, què esteu fotent aquí? Diu, bueno, la qüestió que ell no sabia si li pagava l'Ajuntament o li pagava el propietari del tros, però em va ensenyar unes marques, diu, veus, això són unes marques i fins dalt hem de desbrossar, a més hem de deixar els arbres que estiguin més sans i tal, i desbrossar tot això pels incendis. I aquí ve la meva pregunta, per això dic, la gent del tros, els que sou pagesos, els que coneixeu més bé que jo, diguéssim, perquè jo, vulguis que no, per molt que foti 17 anys que estic vivint aquí, jo no sóc pagès, diguéssim, la meva cultura segueix sent bastant urbanita, saps? I llavors la meva pregunta és la següent. Hòstia, tot això tan sec, és que hi ha troncs i hi ha molta llenya fina, diguéssim, saps? I, hòstia, la meva pregunta és, no és més risc d'incendi quan està així tan sec que no pas, diguéssim, quan està més verd, saps? Hòstia, no ho sé, és una pregunta, perquè, esclar, guaiteu, aquí hi ha llenya per un tubo, però llenya, aquí sota no sé si es pot arribar a veure si m'hi acosto una mica. Veieu com tot això són troncs tallats amb la motosserra, saps? Vull dir, esclar, tot això es anirà secant aquí, aquest estiu. Hòstia, no ho sé. A mi m'ha donat ara la impressió, dic, mira, fes un vídeo, saps? Per preguntar-ho, vull dir, no busco culpables, no prenc partit, no sé si està ben fet, si està mal fet, si ja es fa així, si no s'ha de fer així, si... La cosa és que a mi em van dir que tenien de fer fins a dalt de tot d'aquest turó, vale? Perquè diu que hi ha un sembrat, no sé què, jo no hi he pujat mai, la veritat, i hi ha un camí, perquè els hi van dir que era per evitar incendis. Però, hòstia, jo m'ho estic mirant ara i tal com ho han deixat, hòstia, quasi bé que sembla que ho estiguin preparant per fotre foc. Des del meu parer i inculp total en qüestions del camp, vale? Vull dir, que això vagi per endavant. Vol dir que no sé, si algú sap la resposta, pues... Ai, espera't, que no m'heu vist la cara. Buenas.
es dic aquí, que això, ben parits, me'n vaig a dinar, vale? I bueno, primer he d'anar a comprar aigua, que sempre vaig tard, hòstia, i vaig a comprar aigua i un parell de tonteries que em fan falta, magdalenes per berenar de l'àrea, i de moment ja em tornaré a tancar a casa fins demà. Però si algú sap la resposta, més o menys d'això que us acabo d'ensenyar, d'algú d'aquests que sou més, vull dir que coneixeu més les tasques rurals, a veure si em podeu més o menys... Ja et dic, a mi m'ha sorprès, al veure això ara, tot aquest secall, que me cago en Déu, saps? Hòstia puta, no sé, a mi em dóna la impressió de que això, vull dir, es pot encendre de qualsevol manera, perquè és que, ojo, que n'hi ha un tou, cago en Déu, hi ha més d'un pam, ja et dic. Jo ara m'ha sorprès, al veure això tan sec, tan sec. Clar, mentre ho tallaven era tot verd, saps què vull dir? I bueno, em van dir que era contra els incendis, bueno, però hòstia, ara al venir aquí, cago en Déu, i veig tot aquest secall i tota aquesta escampada en castellà es diu llesca, vale? Les coses que s'encenen fàcilment es diuen llesca, cago en Déu, i això cago en la puta, hòstia puta, saps? És que, no sé, a mi em dóna la impressió que això, no sé, ja et dic, i segurament, potser també per la mateixa raó, no sé, ara m'ho estic inventant, com que em van dir que ho tenien de fer tot, i veig que els han fet parar, o... no sé, noi, han estat treballant tots aquests dies que fotia aquella calda de Déu, m'entens? I ara que ha baixat bastant la temperatura, almenys aquí, ara no hi són, nois. Ja et dic, jo amb això ara em fot més por que com estava abans, perquè és que tot és de color marrón, vull dir, tot és de color sec, tot és sec, tot el que han tallat, tot això és sec, i cago en Déu, n'hi ha un munt per tot arreu, saps? Llavors que et digui, a mi això ara, la impressió que em dona, per això dic, demano amb els que hi enteneu una mica o que sabeu de què va, hòstia, que algú m'expliqui si està ben fet, si està mal fet, o que agafi les maletes i fins que passi l'estiu me'n vagi d'aquí, perquè ara a mi això, d'entrada, em fot por, què vols que et digui? És com si haguessin tirat gasolina, saps? I tot Déu aquí en mistos. Ja et dic, ara a mi això m'ha cor pres. Ben parits, me'n vaig a dinar, vale? Una abraçada a totes i a tots, no us llegeixo, no sé, veig que d'allò no sé si algú en diu res, una abraçada a tots, és que no ho puc ni llegir, ja et dic, no em veig ni jo, vull dir, veig